Hola, nosaltres som els directors de la revista Feda Corta Junior Report i som Carlota Soto. I jo, David de Andrés. Però què és el projecte Red, també conegut com Junior Report? Doncs en el projecte Red Junior Report és una revista digital en la qual agafem notícies i les expliquem de tal manera que les puguin entendre nens i adults. Però qui són els redactors d'aquesta revista? Els redactors d'aquesta revista són diferents alumnes de diferents escoles arreu d'Espanya, entre elles la nostra, el Feda Corta. I amb el següent link entrarem a la revista digital. Un cop dintre podem trobar diferents seccions. La notícia, el meu punt de vista, l'entrevista, el tema del trimestre, Junior Report Go i Quin Fake. I aquí podrem trobar articles tant en català, en castellà o en anglès. Intentem fer notícies i crítiques i articles d'opinió sobre temes de proximitat, proximitat tant com geogràfica com a coses que ens afecten a nosaltres, als joves. I a tu, aquesta assignatura què t'aporta? Què notes? Has millorat potser a l'hora d'escriure o també notes que potser pot ser vocacional en el futur? Doncs a mi personalment crec que he millorat bastant a l'hora d'escriure notícies i a l'hora també de trobar quina és les notícies reals i quines no, i enterar-me una mica més de què passa per al món. Gina, ets campiona de Catalunya en 4x4 sub-18. I per als que no entenem d'atletisme, què significa això? Doncs significa que som campiones dels relleus 4x400, en els quals cada persona fa una volta a la pista, que això són 400 metres. Avui, alumnes de l'Escola Sant Miquel dels Sants de Vic hem pogut assistir al Barcelona Witch Market, un festival ambientat en l'univers de Harry Potter, i hem pogut parlar amb alguns dels visitants. Avui, uns quants alumnes de l'equip GemCom hem pogut assistir al Teatre Victòria al musical El despertar de la primavera, un musical pop-rock portat de Broadway que tracta sobre l'amor adolescent, la por, la vergonya. Hem pogut parlar amb algun dels seus actors i també amb algun espectador. Bona nit, estem aquí a la 12a edició dels Premis Gaudí. I nosaltres som les reporteres del Feda Report. Som el Pau i la Príncia, som periodistes de Nostra Senyora Report i avui estem aquí per gaudir d'una nit plena de premis, de glamour i ens ho venim a passar molt bé. Què tal està anant després de la gran fama que vas tenir d'OT? Bé, molt bé, ara estem... de fet, ahir vam acabar la gira de sales per Espanya. Faré teatre per tot Espanya i acabaré estant a Madrid fins 2021. Tindríem com la primícia, no?, aquí, Marcos Franz. Per tenir una programació cultural, una programació teatral, una programació musical. I m'he situat a acceptar la nostra entrevista i començar amb socials contra la violència domèstica. No va ser un tema molt vocacional ni res. Hola, bon dia, són la 1 i començarem amb notícies d'actualitat. Avui hem fet un taller de ràdio en el qual els alumnes de segon de batxiller, de primer de batxiller i fins i tot d'ESO, després d'una classe teòrica amb la qual se'ls hi ha dit quines són les bases del llenguatge radiofònic, han elaborat per grups 3 butlletins informatius. Avui hem vingut a Microfusa i al principi ens han explicat tot el que fan i ha estat molt guai l'experiència. El que nosaltres valorem més és que ha estat un aprenentatge significatiu. Els alumnes aprenen fent.
Moltes gràcies i fins la pròxima.